Va divertit, entretingut. Nou candidats a l'alcaldia de Manresa van ser els protagonistes del darrer gran debat que es farà a la capital del Bages abans dels comicis municipals del 28 de maig. Va ser aquest dimecres en una sala de la Plana de l'Om plena a vessar i que va ser transmès en directe per aquest canal de televisió. Abans de començar es va sortejar la posició de cada candidat que implicava també l'ordre d'intervenció i també es van sortejar les preguntes. Els candidats van haver de triar un sobre on a dins hi havia una pregunta concreta. Podia ser d'infraestructura, mobilitat, cultura i esports, gent gran i infància, educació, sanitat, turisme, seguretat, empresa o indústria. Al debat hi van participar, citant-los per ordre del mateix sorteig, Marc Eloi, d'Esquerra Republicana, Joan Vila, d'Impulsem Manresa, Anna Carol, de Manresa en Comú Podem, Anjo Valentí, del PSC, Josep Lluís Javaloyes, del Partit Popular, Roser Alegre, de FEM Manresa, Ramon Becardit, de Junts, Sergi Perramon, del Front Nacional i André Rojo, de Ciutadans. Conduït per Tània Rodríguez, de Ràdio Manresa i Canal Taronja de Televisió, i per Aina Font, de Nació Manresa, es van escoltar moltes crítiques a la situació actual de la ciutat i a l'actuació del govern, més que no pas felicitacions. El debat va ser organitzat per la demarcació Catalunya Central del Col·legi de Periodistes, el diari Regió 7, Canal Taronja de Televisió i Ràdio Manresa, el Pou de la Gallina i Nació Manresa. Es va parlar de si Manresa era segura o no, tema que Marc Eloi va defensar, de si fa falta una residència pública de gent gran com la del Xup, de cultura i d'esports, moment en què el candidat socialista va aprofitar per carregar contra el Museu del Barroc. Si mirem en cultura, hi hem abocat en aquest mandat gairebé 10 milions d'euros i simplement a un tema de cultura, que és el Barroc. Aleshores, aquí hem de totalment canviar el focus. No calia aquesta quantitat tant que diguéssim que no es va manifestar al principi, que nosaltres vam sumar i donar aquesta quantitat. L'alcalde em dirà que una part d'elles són de subvencions europees, però evidentment la resta dels 5 milions d'euros són de fons propis dels ajuntaments. No? Evidentment, amb aquests 5 milions d'euros hauria pogut dinamitzar més el món cultural en altres àmbits. Calia fer el Museu del Barroc, no, però no aquest preu. Mentre el candidat de Ciutadans aprofitava per recordar que qui no està a l'administració no pot comprendre el seu funcionament i que tothom ha d'aprendre a tocar de peus a terra. Lo que tenemos que hacer, los presupuestos son finitos, no son infinitos. ¿En qué tenemos que trabajar? Pues tenemos que trabajar en líneas de convenio con la empresa privada para que nos ayude en algunos de estos temas. Sobre todo, ¿en qué? Por ejemplo, pues en el deporte femenino. Todos hemos visto cómo el waterpolo femenino estaba en lo más alto y, sin embargo, no tenía ningún sponsor serio detrás para... Pues eso tenemos que promover. Debemos de ser partícipes de eso. Y, por ejemplo, centros de alto rendimiento. ¿Por qué no montar aquí centros de alto rendimiento que pongan a Manresa en lo más alto del deporte? Quan el tema va ser què caldria fer per reduir les llistes d'espera a Altaia, el candidat d'Esquerra va destacar que s'ha d'estar orgullós de la sanitat a Manresa. Si hi ha una cosa que és clara és que per reduir les llistes d'espera necessitem més professionals, perquè si no hi ha professionals no podem reduir les llistes d'espera. Com hem de formar més professionals a la universitat? Som la ciutat de tot l'estat espanyol que té més estudis en l'àmbit de la salut: infermeria, medicina, fisioteràpia, podologia, logopèdia i odontologia, que ens l'han adonat. En hauríem d'estar orgullosos. I això serveix per formar metges, metgesses, infermers, infermeres, fisioterapeutes, que venen 700 alumnes de França a estudiar a Manresa. I aquests alumnes serveixen per nodrir els hospitals. Davant la pregunta sobre immigració, el candidat del Partit Popular va posar sobre la taula que hi ha persones nouvingudes que no es volen integrar. El problema és poder que moltes d'aquestes persones venen aquí, no acaben d'integrar-se, no perquè no se'ls hi permet integrar, sinó perquè no volen integrar-se, i poder moltes vegades aquestes persones, també ajudades de l'administració, viuen de la subvenció fàcil. I el problema el tenim aquí. Llavors això crea poder que la gent s'ho miri des d'una altra perspectiva, que no seria la correcta, que no seria la ideal, perquè l'ideal fora que aquestes persones vinguessin amb la seva família i a crear la nova família i a treballar i tirar endavant, que és el que per això han de venir. Per la seva banda, la candidata de FEM Manresa va destacar que cal tenir els drets garantits per tothom. Tothom els hauria de tenir, però no tothom els té. Aquesta és la resposta que donaria jo. És tasca de l'Ajuntament
És tasca de l'Ajuntament assegurar que tothom té els seus drets garantits, que tothom té el mínim per poder tirar endavant, per tenir una vida digna i una seguretat en el seu dia a dia, que és a dir, que té un habitatge, que té una feina per sustentar-se i que pot tirar endavant. Per tant, hem d'assegurar que des de l'administració som capaços de fer aquest servei, no? a tota la ciutadania i que, per tant, tothom puguem tenir els mateixos drets a l'hora de desenvolupar-nos. Davant la pregunta sobre si tots els qui viuen a Manresa tenen els mateixos drets i deures, el candidat del Front Nacional va dir que són importants els drets per tothom. Tothom té els mateixos drets, però també hem d'exigir que tinguin els mateixos deures. La gent que vingui a Manresa de participar de l'economia productiva de la ciutat. Nosaltres, els joves, quan marxem a fora, se'ns exigeix una sèrie de coses. A més, hi ha una tendència de no posar límits a res. Què passa? Que hi ha un cert descontrol en la gestió de les fronteres, cosa que no és competència municipal. I què passa? Que ara mateix Catalunya, en concret, és el paradís de moltes màfies que venen d'arreu del món. I quan dic d'arreu del món, també dic d'Europa, de Sud-amèrica, d'Àfrica. Hi ha d'haver cert control, perquè és una cosa, el control de qui entra i deixa de venir, és molt important també perquè hi ha una situació planera i de convivència a la nostra ciutat. I el candidat de Junts per Manresa va valorar la importància que la capital del Bages sigui la ciutat de les oportunitats. Hem estat una ciutat d'acollida i ara hem de ser una ciutat d'oportunitats per la gent que hem acollit. És una obvietat, però a més és una declaració d'intencions. La gent, la dignitat de les persones comença quan són autònomes, quan tenen una feina i poden desenvolupar-se lliurement en el sentit que desitgin. Per tant, feina, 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 sí, per totes aquestes persones que venen, que són nouvingudes a Manresa, d'origen d'on sigui, i que no troben feina a la ciutat. Davant la pregunta sobre si destinaria 40 milions a soterrar els ferrocarrils de la Generalitat, la candidata d'En Comú Podem va valorar que l'important per Manresa seria comptar amb un tramvia com a transport de desplaçament sostenible. Evidentment, el soterrament no és una mesura de mobilitat sostenible perquè no augmenta la quantitat de gent que anirà en tren. Per tant, el que necessitem són mesures de transport de mobilitat sostenible per la ciutat, i el que és sostenible és que el tren vagi en superfície, i el que nosaltres proposem ja fa bastantes setmanes i veiem que ha causat furor i hi ha més gent que ho defensa, és un tramvia en superfície que arribi fins al Congost. Quan es va plantejar la pregunta sobre la Manresa del 2022, la majoria de candidats van felicitar el regidor Joan Calmet per la feina ben feta durant l'any ignasià, excepte el candidat d'Impulsem Manresa, que va dir que no n'estaven gens contents. Només fer l'apunt de que nosaltres no subscrivim el que es diu i no estem contents amb el resultat de Manresa 2022. No hi ha hotels, tenim 100 places hoteleres, ara poder quan s'agafi el de la carretera de Santpedor n'hi haurà alguna més, però evidentment hem reculat en places hoteleres i tots aquests autobusos que havien de venir o s'han perdut perquè és complicat venir a la C55 o no sé on són, però no ha vingut tot el que s'esperava i per tant les expectatives no s'han complert. D'altres temes tractats van ser per què hi havia nens que no podien anar a l'escola del barri per la segregació escolar o si es donen prou facilitats per a la implantació d'indústries. Per a fer el debat distès es va fer el joc dels candidats. Van ser 9 preguntes tipus, com es deia Sant Ignasi de Loyola, que es deia Íñigo López de Recarte, quants gossos i gats hi han censats a Manresa, que són 4.964 gossos, 2.175 gats i 12 fures, el títol de la sèrie que acaba d'estrenar el manresà David Victori, que és Tu també lo haries. Eloi va ser qui més en va encertar, 6, seguit de Roser Alegre, amb 4. Valentí, Rojo i Bacardit en van respondre bé 2 i no en van saber cap Carol, Perramon i Javaloyes. La curiositat és que, dels 9 candidats, només 3 sabien que la festa gran de Manresa és el 21 de febrer de 1345, la data en què se celebra la misteriosa llum. Aquest dijous, a les 11 de la nit, podreu veure el debat una vegada més i dissabte a la 1 del migdia i a 2:15 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. A Ràdio Manresa també es podrà escoltar dissabte a les 12 del migdia.